Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Benvingut Gràcies. novament al programa. Gràcies, igualment. Eh, un altre tema molt interessant, eh, el tema de les cèl·lules mare. A veure, mm. que, en què eh, es pot aplicar la cèl·lula mare avui dia amb el món de l'estètica i de la bellesa? Vale, us explicaré. Les cèl·lules mare, eh, fa molts anys, que, bueno, són un tipus de cèl·lules que estan en l'organisme que són les cèl·lules amb les quals a l'època embrionària, quan nosaltres comencem amb un espermatozoide i un òvulo que es junten, doncs aquest òvulo i espermatozoide tenen informació genètica per anar-se convertint en cèl·lules. Passen una fase de mòrola, de blàstola, a l'útero de la mare, uh -huh. i fins que arriba un moment en què ha, es formen unes cèl·lules que es diuen cèl·lules madre o pluripotenciales amb capacitat de dividir-se en Uh, tot el que és nervi, muscle, o, o tendons, o os, o pell, o fer un cor, eh, ronyons, fetge, etc etc. tots els organismes del cos. Eh, uh, doncs aquestes cèl·lules capaces de dividir-se, de diferenciar-se amb un òrgan específic o amb un teixit específic són les cèl·lules madre. Aquestes cèl·lules madre estan durant tota la vida. Tota la vida nosaltres tenim cèl·lules madre. A on? Eh, es troba en el cordó umbilical, això ja se sap de fa molts anys, i llavors doncs, els nens, eh, des de fa molts anys, pots, eh, el cordó umbilical, en comptes de llançar-lo, es guarda. Aquí a Espanya encara no existeixen llocs on es pugui guardar. Aquí a Europa només hi ha dos centres, una a Londres i una a Bèlgica. Nosaltres treballem en Bèlgica. Per problemes de transport doncs és una mica més econòmic, però són els dos igual igual de bons eh, doncs el cordill umbilical es porta allà i tens les teves cèl·lules madre. D'un mes les podem treure. Si ja no tenim cordill umbilical, que no tenim possibilitats de tindre cèl·lules madre, ja no podem crear òrgans nous. Des de fa molts anys se sap que des del teixit creix a la grassa, precisament una zona que ningú vol tindre, doncs és el teixit on hi ha més cèl·lules madre. Uh -huh. uh, allà és, és una, el, el greix és un teixit de depòsit. Es deposita la grassa, es depositen les hormones, es depositen les toxines, es deposita tot allà. I unes coses que es depositen són aquestes cèl·lules que tenim des de que som un feto, abans de ser un feto, i que uh, estaran durant tota la vida. Aquestes cèl·lules han de tenir un mínim de greix. Si és una persona que està molt prima, és impossible treure-les. Uh -huh. Però només que tinguis una miqueta de greix es poden treure. És a dir, que la grassa és una font òptima de cèl·lules, Mari, que pot protegir la bellesa Mi, i la salut. Millor, millor eh, són adonant de cèl·lules madres que el cordó umbilical. Molt millor. Eh, hi ha 10 vegades més cèl·lules madre, mare, amb un uh, centímetre cúbic de greix mm -hmm. que amb un centímetre cúbic de cordó umbilical. L'única cosa és que aquestes cèl·lules mare, lògicament, les cèl·lules es van deteriorant amb l'edat, ja siguin del cabell, que es van sortir canes, la vista que l'anem perdent, el cor que cada vegada funciona menys, el fetge, tot es va, la pell es va cada vegada fent pitjor, no? No, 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 no amb el temps millorem. Lògicament, si traiem cèl·lules mare del cordó umbilical, aquestes cèl·lules sempre tindran, perquè es criofilitzen, es conserven, amb les propietats de la, del moment que es van treure. I si són de, de l'època fetal, doncs són unes cèl·lules vaja, amb un pluripotencial eh, molt, que no, no estan agredides, que estan, estan molt sanes. Si sabem, des de fa molts anys també, que sota de la pell, o sigui, a la grassa, tenim cèl·lules mare, Pues, eh, sempre hem lluitat els cirurgians plàstics per, bueno, pues, si sabem això, per què no ens deixeu treure-les i tindre el nostre cordill umbilical, també, no? Però en comptes de cordill umbilical sigui uh -huh. des de la grasa. I, doctor, això... ah, perquè, perquè sigui entenedor pels nostres oïdors, eh? és a dir, sí. es pot treure de la mateixa persona Exacte. aquella cèl·lula mare dintre de la, de la, de la seva capa de greix. Exacte. I, Allà. i, aquella, i, aquella, I aquella cèl·lula mare es conserve. Ah, exacte, exacte. I després es pot tornar a aplicar ah, exacte. a la persona, exacte. A, com s'aplica en l'àmbit de la bellesa i la salut, doctor? Sí, això és una cosa molt nova. O sigui, nosaltres fins a aquest mes de desembre, encara no fa un any, aquí a Espanya no es podien treure aquestes cèl·lules. I nosaltres lluitàvem per treure-les. Ara, el mes de desembre ja ens van dir, apto, ja podeu treure-les. Des del mes de desembre que estem eh, informant a tothom, escolta, pots tindre les teves cèl·lules madre i quan abans les tinguis, quan més jove, millor, millor que si te les treus quan tinguis ja que siguis més gran. O sigui, qualsevol lipo, qualsevol cirurgia, qualsevol pacient que ve, els diem, escolta, hi ha aquesta possibilitat i nosaltres som els que tenim que donar aquesta possibilitat perquè som els encarregats de treure la grassa. Aquesta grassa no la treu ni un dermatòleg, ni un ginecòleg, ni un traumatòleg, ni un otorrino, ningú. Té que ser el cirurgià plàstic. Eh, I ens van dir pues, la, que, per favor, ho anéssim informant, no? De, de que, de que bueno, el cordill umbilical el treu el ginecòleg, l'obstretra, però la, la grasa la tenim que treure nosaltres i informar al pacient de que hi ha la possibilitat de, fer, de treure aquestes cèl·lules madre. Perfecte. Aquestes cèl·lules madre, aquí, a Espanya, no les podem conservar, les hem que portar a fora. I fora es fa un processament per conservar-les i per eh, minimitzar-les. Tu, si els portes un quilo de, un quilo de grasa, no, no portaràs mil cèl·lules mare. O sigui, es tenen que fer uns rentants enzimàtics, mm -hmm. conservar-les, etcètera. Què podem fer? Ah, avui dia eh, podem demanar al cap de dos mesos, quan estan conservades, o al cap d'un any o al cap de deu anys, quan vulguis, que ens donin aquestes cèl·lules, les, demanar les demana el pacient, ni siquiera el metge, pot canviar de metge, en el segon dermatòleg o en un altre lloc, demana aquestes cèl·lules i aquestes cèl·lules es poden injectar. Si les injectes sota de la pell, què passarà? Es converteixen en fibroblastos, les cèl·lules que estan a sota de la pell. I què fan els fibroblastos? Formaran col·làgen i ja no cal injectar col·làgen i aquestes substàncies, mm -hmm. eh, és sinó dir, que amb la, les teves és a dir, pròpies... tornem a rejuvenir... La pell amb les teves pròpies cèl·lules. Molt bé. Si aquestes cèl·lules les injectem, per exemple, pues que tens un menisco que està malament, un menisc, o un disco intervertebral que està malament, en comptes de posar factors de creixement, que es treu de la sang i dones factors de creixement perquè vagi millor, Poses aquestes cèl·lules i aquestes cèl·lules es converteixen uh -huh. en teixit de meniscal, en el líquid amniòtic, en el líquid sinovial, en el líquid que tu necessites mm, i, que, i que tu vols. Pues aquestes cèl·lules tenen la capacitat que, per exemple, si les poses en teixit os, convertir-se en os. Si les poses en teixit muscular, convertir-se en muscles. Si les poses uh -huh. en teixit gras, convertir-se en grassa. Per tant, tot... doctor, eh, aquest sistema de les cèl·lules mares, vostès ja l'utilitzen a la Clínica Sanza Lleida? Nosaltres ja l'estem utilitzant a la Clínica, o sigui, des del mes de desembre que ens van dir ok, podeu fer-ho, eh, de seguida vaig dir, bueno, pues jo crec que Clínica Sanza ser... es té que fer, vam començar a Barcelona, vam començar a Lleida, i a Eivissa, les tres Clíniques Sanzes que hi han I lògicament, lògicament, no ho fem ja per estètica, sinó que ho fem per salut. O sigui, Eh, nosaltres, jo sóc un cirurgia plàstic, sóc un cirurgia estètic, m'agrada molt l'estètica, nosaltres sempre hem abogat doncs, per la naturalitat dels resultats, per una seguretat, per una senzillesa, no fer coses molt complexes i fer coses elegants, elegants, que no es vegi res ordinari. Tot això unit a la discreció. Tenim moltes persones conegudes, moltíssims, que podeu vindre a la consulta i veure famosos i gent molt coneguda, però que mai ho direm, mai sortirà a premsa i una de les coses també és tot el que és el tema de la salut. O sigui, estic molt a favor del gimnàs, estic molt a favor de que el pacient es cuidi amb una bona nutrició, amb una bona alimentació, que es cuidi la imatge doncs, des de les dents, mm -hmm. un dentista, o amb el cabell, amb el peluquer, o la roba, doncs, el modista, el que sigui. No? Eh, la gent es té, per mi, que cuidar, arreglar-se, ser competitivament, eh, no només guanyar cèntims, no només tindrà també una pau, eh, lògicament psicològica, mental, eh, no tindre estrès, poder dormir bé, descansat, viure en pau, ser feliç, estar content, però no estar tindre complexes, t'has d'arreglar tot el que sigui. I arreglar-te el que sigui no vol dir gastar cèntims, no, no per gastar més tindràs o mm -hmm. més joies o roba més cara serà millor, no. L'elegància es porta a dintre, la tens que treure en fora i si hi han coses que no pots aconseguir, ja estem nosaltres per ajudar, no? Si dius, bueno, jo m'agrada vestir-me, però no em faré un vestit, un pantaló, ni de comprar-lo. Pues a mi m'agrada tindre el nas bé, però no puc aconseguir-lo. Per més que vagi al gimnàs, aquest nas que estic tort, que tinc que fer? Bueno, sí, pues sí. Ja estem nosaltres per arreglar-lo. Pues una de les coses és la salut. I apostant per la salut, les cèl·lules madre, és, és prioritari de dir-li a un pacient, escolta, tens aquesta possibilitat que més endavant et falta un òrgan, com pot ser un ronyó, un fetge, aquestes cèl·lules es convertiran en aquest ronyó i en aquest fetge i no necessitaràs un donant, no necessitaràs un trasplant d'una altra persona, d'un mort, d'un cadàver o d'un... Podràs tindre el teu propi eh, organisme, fer aquests òrgans o aquesta part amputada del teu organisme, uh -huh. eh, millorar estèticament, millorar amb salut i amb, sense la necessitat de... Eh, tindre que fer tractaments perquè no hi hagi rebuig d'òrgans, perquè no hi hagi rebuig ni problemes de d'un trasplantament, no? Tota la medicació que has de prendre, de corticoides, d'immunosupressors, etc. És un avanç molt, molt important, és un present, o sigui, des de fa un any quasi que ja és actualitat, que mica en mica es va incorporant a més clíniques, i és un futur bàsic, on, el, on deixarà d'existir les pròtesis de mama perquè s'implantarà la grasa, o perquè deixaran d'existir tots aquests col·làgens i tots aquestes injectables perquè posar les teves cèl·lules i es regenera millor. El producte del mateix teu cos serà el teu que cos. et regenerarà després el que està fent alguna de... carència al llarg de la vida. Exacte, exacte. Doncs volíem no. conèixer... Una... Sí, sí. No, no, no. I que no és que farem, és que ho estem fent. S'està fent. O sigui, fent ja. és, és present ja. Molt bé, doncs cèl·lules mare, hem conegut una mica més de prop que sí. són les cèl·lules mare i aplicades en aquest cas al món de la, de la, de la salut i l'estètica. Exacte, exacte. Les dues prioritats per mi són, és molt important que el pacient sàpiga que ho està fent per la seva garantia de salut i ho està fent també, doncs, si vol, per estètica, per millorar. Molt bé, doctor Ignasi Sansa, director i creador eh, doncs, de la Clínica Sanza a Lleida, estan a l'Hospital Montserrat un gran complex hospitalari del més alt nivell, destacat la seva atenció personalitzada i, sobretot, la millor assistència tant professional com humana. Doctor Ignasi Sansa, molt bon dia. Gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres. I, igualment, moltes gràcies.